Els enllaços a internet. Hi ha moltes pàgines a internet que poden ser útils als nostres estudiants. El Moodle ens permet enllaçar molt fàcilment pàgines i recursos ubicats a internet. Per a fer enllaços hem de tenir l'edició activada. Per tal d'inserir un enllaç, en primer lloc ens situarem a la secció on volem posar-lo i clicarem Afegeix un recurs o activitat. Se'ns obrirà el selector d'activitats i ens desplaçarem fins a l'apartat de recursos i triarem l'opció URL. Se'ns obrirà la pantalla on posarem el nom que volem que tingui l'enllaç que veuran els nostres estudiants. També podrem indicar l'adreça que s'ha d'obrir d'internet i definirem com s'ha de mostrar. Per exemple, demanarem que obri la pàgina de l'enllaç a una finestra nova. Per últim, desharem els canvis. Un cop fetes aquestes passes, ja tenim l'enllaç disponible. Moltes gràcies per la vostra atenció.